Ciutadanes i ciutadans de Catalunya, vull desitjar-vos que estigueu passant i passeu unes molt bones festes de Nadal i que tingueu una molt bona entrada d'any 2024. Aquests dies, moltíssimes famílies ens retrobem per celebrar que ens estimem i els que tenim canalla a casa sabem també que són uns dies màgics, especials, plens d'il·lusió pels més petits. Però també són dies que trobem a faltar els que ja no hi són, els que hem perdut o a qui tenim lluny de casa, i recordem l'estima que sentim per ells i revivim els records i en preservem la memòria. Des d'aquí, vull fer arribar una forta abraçada a tots els qui passeu aquestes festes de Nadal a l'hospital, recuperant-vos d'una intervenció o fent companyia a un familiar o amic. I també a aquells que ho passeu sols o us trobeu lluny de casa o de la gent que estimeu. Aquest Nadal, el nostre pensament també està amb les víctimes de totes les guerres. Per les víctimes de la guerra a Gaza, on s'està vivint una catàstrofe humanitària pels atacs contra la població civil. És imprescindible que s'aturi la massacre i s'acordi un alto al foc definitiu. I també recordem les víctimes a Ucraïna i a tantes altres guerres que no surten als titulars. Mentre celebrem les festes de Nadal i Cap d'Any, hi ha moltíssims conciutadans nostres que vetllen per nosaltres. Treballadores de cures, personal sanitari, professionals dels cossos de seguretat i d'emergència. Aquests dies sacrifiquen les trobades familiars per cuidar de nosaltres, perquè estiguem segurs i per estar preparats davant de qualsevol incidència. I també tots aquells treballadors, autònoms i emprenedors que aquests dies, amb la seva feina, ens permeten celebrar aquestes festes. L'any 2023 ha estat un any en què hem assolit grans fites i també en què hem visualitzat reptes pendents que tenim. Aquest any, molta gent ha trobat feina i tenim la taxa d'atur més baixa dels darrers 15 anys. Aquest any hem enfortit l'estat del benestar, amb més docents, més personal sanitari, més Mossos que mai. Aquest any hem aconseguit importantíssimes inversions industrials, de recerca i científiques que suposen noves oportunitats per avui i per la Catalunya de demà. Aquest any hem incorporat noves vacunes i tractaments, com el cas de la bronquiolitis, un èxit del sistema de salut que ha protegit els més petits, ha evitat milers d'ingressos hospitalaris i també moltes estades en UCIs pediàtriques. Aquest any hem acordat un traspàs integral de Rodalies, imprescindible per garantir una mobilitat fiable i de qualitat per cada dia pels ciutadans de Catalunya. I també el traspàs de l'ingrés mínim vital per atendre correctament els catalans i catalanes que pateixen més la desigualtat. Aquest any tenim més audiovisual en català que mai. Pas fonamental per l'impuls de la nostra llengua a tot arreu, al carrer, a les escoles, a les pantalles. També al Congrés de Diputats hi hem iniciat el camí per tal que el català sigui oficial a la Unió Europea. Aquest any hem assolit l'acord per la llei d'amnistia, que no fa gaire ens deien que era impossible i que permetrà la fi de la repressió i la recuperació de drets, un pas necessari per abordar la següent fase de la negociació amb l'Estat, que Catalunya decideixi el seu futur en llibertat, votant sobre la independència. Mirem enrere i podem sentir-nos satisfets com a país de tot el camí recorregut. Això ens ha de donar la confiança, la força i la convicció per superar els reptes que tenim, com la sequera, més intensa que mai registrada que estem patint i que ja ha suposat un compromís extraordinari per pagesos i ramaders i que requerirà d'un esforç de la resta de la societat i continuar amb les inversions en infraestructures hídriques per superar-ne els efectes i esdevenir més resilients davant d'un canvi climàtic que és una realitat més palpable que mai. Aquest repte i els que tenim en l'àmbit de l'educació, on és vital continuar abocant encara més esforços i seguir treballant conjuntament amb la comunitat educativa, perquè els nostres infants i joves són el present i el futur del país. Això mateix pel que fa a la dependència, a la sanitat pública, a l'habitatge o la lluita contra la violència masclista, requereixen que hi posem el millor de nosaltres i que utilitzem totes les eines.
també els pressupostos de la Generalitat pel 2024, imprescindibles per seguir avançant i que requeriran de la responsabilitat i el compromís d'una majoria del Parlament de Catalunya. Estic decidit a construir-la per fer-ho possible. I així ho demano als grups parlamentaris i tinc el convenciment que tots estarem a l'alçada. El 2024 ha de ser l'any en què enfoquem el camí de fer d'aquesta dècada la dècada de la prosperitat i la llibertat. El 2024 ha de ser l'any en què el traspàs de Rodalies es comença a desplegar. El 2024 ha de ser l'any en què acordem un finançament singular amb l'Estat que posi fi a un dèficit fiscal insuportable que ens priva de destinar els recursos que ja paguem, però que administren uns altres, a millorar la sanitat, a enfortir l'educació, ajudar autònoms, treballadors i emprenedors o a les persones amb dependència i lluitar contra les violències masclistes. El 2024 ha de ser l'any d'un nou compromís de totes i tots amb el català, amb més presència que mai a tot arreu, per enfortir la nostra llengua i que també la puguin fer seva els que han arribat a Catalunya a la recerca de benestar i prosperitat. El 2024 ha de ser l'any en què la llei d'amnistia s'aprova, s'aplica plenament i permet recuperar la llibertat i el retorn a Catalunya de les persones represaliades pel seu compromís amb el referèndum. El 2024 ha de ser l'any en què abordem la segona fase del procés de negociació amb l'Estat, on Catalunya ha de poder decidir lliurement el seu futur. Són reptes molt grans, però els assolirem. Avui, cadascú des del seu lloc i la seva posició, com a nació representem la continuïtat de generacions de catalans i catalanes, nascuts aquí o vinguts arreu, que davant les adversitats posem el millor de nosaltres mateixos perquè tot sigui possible. Davant les dificultats hi posem feina, treball compartit, a partir dels nostres valors fraternals. Davant dels reptes hi posem enginy, esforç, busquem suport i complicitats arreu. Davant les oportunitats hi posem el talent, la capacitat de suma i la màxima ambició col·lectiva. Catalans i catalanes, el 2024 serà l'any que nosaltres decidim que sigui. Fem-lo l'any en què guanyem el futur que mereixem. Bon Nadal i molt bona entrada d'any 2024. Visca Catalunya i visca la llibertat.